Mireu, aquí tenim l'Alfons, el Martín Alonso Pinzón. Fixeu-vos-hi bé, perquè això sí, ja veureu la màgia, hi ha màgia. Aquest és el Martín Alonso Pinzón. Martín Alonso Pinzón és un marinero andaluz, que segons les cròniques, en alguns casos es troba a Roma, en la biblioteca del Santo Padre, diu, d'on sacó un mapa que després trajo a Colón per tota la pesca americana, però segons unes altres cròniques diu un marinero andaluz que fue a Roma a pescar sardines. O sigui, no acaben de posar-se d'acord. Ara bé, aquest senyor, quan es fa retratar, jo vull passar a la posteritat, soy andaluz, de palos, i vale, retrato aquí, diu, poseu-me unes muntanyes així, sisplau, altes, no sé si veieu, aquí pots ampliar una mica aquest fragment d'aquí de les muntanyes, és important, veieu aquestes muntanyes d'aquí? Com que Montserrat? Us semblen, no? A veure, això és una cosa una mica simbòlica, no? La nau, que hauria de ser una seva, això sembla molt una coca, també, la coca, bé, jo vaig publicar això en el primer llibre que vaig treure, pensant que podria ser una també, com que té una fortalesa, una torre alta aquí, que podria ser un dibuix més de pals. I quan surt això, truca un arqueòleg i em diu, escolta, t'has fixat tu en el dibuix aquest que... Dic, sí, bueno, sí, perquè ho he fet, penso que és pals, perquè ja tinc altres proves que hi porten. Diu, no és pals, no, és cotlliure. I, efectivament, diu, m'ho pots demostrar? Diu, vine. Vaig anar a casa seva i em van passar una pel·lícula i fotos i, efectivament, era molt, molt, molt igual. Evidentment, aquestes muntanyes no hi són, però per què aquest senyor es fa retratar en Cotlliure i en Montserrat? Per què un Yáñez es fa retratar en Cotlliure i Montserrat? Aquest Yáñez d'aquí és Martín Alonso Pinzón, és Martín, ho deixem una mica arraconat, però Alonso és Alfons, i com que sabem que els Yáñez són Pinzón, si aquest és Alonso Pinzón, serà Alonso Yáñez, és el que tenim documentat, Alfons Yáñez, ambaixador de la Generalitat a la Cúria Pontifícia, per tant ell és un religiós. I és que, així com la Generalitat era el cap polític visible, en aquesta guerra, Montserrat era el cap espiritual visible i l'abat de Montserrat era el bàndol dels Yáñez i dels Colom. Per tant, ell diu, val, port, la meva nau, el port de refugi i les muntanyes. I quan ell vol deixar per la posteritat un record amb elements històrics, es fa pintar això.